Hola, benvinguts a aquesta classe de ball de bot, soc Elinor Rincón. Avui vos ensenyaré a fer peu rosec en cossa. Peu rosec en cossa és molt semblant, però no dir igual, que el peu rosec en segon. Només que la cossa només és una cossa. Els segons són tres, aquí només en farem una. Vos refresc el peu rosec, vos refresc la cossa i ho juntarem. Peu rosec, potada en l'esquerra, peu rosec i un pullís. Potada en la dreta, peu rosec i un pullís. La cossa també se fa amb una potada del primer de tot i s'aixeca la cama dreta, després farem potada en la dreta i aixecarem l'esquerra. Us ho mostro. Potada, alçau la dreta. Potada, aixecau l'esquerra. I si ho voleu puntejar o botar, cada potada la botau. Un. Ara ho juntam. Per juntar-ho, llevarem els pullís del peu rosec i hi posarem la cossa. Començam, fem potada en l'esquerra, potada, peu rosec, potada i aixecam. Potada, peu rosec i en l'esquerra. Potada, peu rosec, potada i aixecam. Potada, peu rosec, potada i l'esquerra. Potada, peu rosec, potada i aixecam. Potada, peu l'esquerra, potada i aixecam. Ja teniu els peus. Ara hi afegirem els braços. Els braços són pràcticament igual que els peus rosec en segon. Sempre començam amb el braç esquerre a l'aire. El braç de davant acompanya un poc la rossegueta i quan aixecau el peu dret, aixecau la cama dreta. Començam. Potada, potada i aixecau braç, potada, potada i aixecau braç, potada, potada i aixecau braç, potada, potada i aixecau braç. Bon, haureu donat compte que com el peu rosec en segon, quan teniu la cama a l'aire de la cossa, l'aprofitam per fer la potada per anar-nos cap a l'altre costat. Quan som aquí, igual, teniu la cama a l'aire de la cossa, pegau una potada per anar-nos cap a l'esquerra. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Dreta, potada, aixecant la cama, potada, potada i aixecant, potada, potada i aixecant, potada, potada i aixecant, potada, potada i aixecant, potada, potada i aixecant. Fins aquí aquest punt, peu rosec en cossa. Ja espero que vos hagi anat bé per aprendre-lo. I ja com que aquest punt de peu rosec té moltes variants, com vos he dit, segurament en seguireu veient, ara ja en sabeu tots. El peu rosec en segon, el peu rosec en cossa i n'aprendeu molt més. Adeu, fins una altra. Si vos ha agradat aquest vídeo, recordeu pitjar el botó de m'agrada i subscriviu-vos al canal i tocau la campaneta si encara no hi esteu. Així rebreu les notificacions de nous vídeos.